del destí, el traje de lluna enveja els teus fills. Oh, dolça amant, teixida de llum, els astres tremolen si et veuen de lluny. Si a l'hora baixa tristesa et vessa al front, jo et portaré roselles per escampar el dol. Si al bon matí la joia et vessa al cor, jo et portaré arracades fetes amb 4 sols. Princesa del bosc, on ballen les fades, tonyets i esquirols. Oh, tendre amant, refugi del foc,